Jo començo donant el suport als treballadors i treballadores de Catalunya Ràdio per dir-los que la llibertat d'expressió, d'informació, són un dret i una obligació en tots els mitjans públics de qualsevol país que es vol democràtic, i sembla que aquest no ho és. Dit això, aquestes eleccions són il·legítimes, il·legals, imposades com un obstacle per tal de complir el mandat popular d'aquell referèndum d'autodeterminació que van fer l'1 d'octubre i que més de 2 milions de catalans i catalanes van decidir que volien una república. Són unes eleccions fruit del cop d'estat del triumvirat del 155, del Partit Popular, la seva marca blanca Ciutadans i del PSC, i nosaltres hi participem per acabar la tasca, i esperem que sigui de la mà de tots aquells republicans i republicanes que volen acabar amb la repressió i amb les causes generals contra l'independentisme. El nostre objectiu no és un altre que materialitzar la república, iniciar el procés constituent i avançar en la consecució de drets socials, perquè sabem que en el marc de l'autonomia això no és possible. Gràcies. És curiós com la senyora Sandri sap molt bé que el contingut d'aquesta agenda del senyor Jové, i en canvi no sap qui és M. Rajoy, que ha desfalcat 2.800.000 euros de les arques públiques. I al senyor Ordeig jo li volia dir, tenim memòria. Vostès han aplicat el 155 amb el Partit Popular i amb Ciutadans. I aquest catalanisme polític del que parla, què vol dir que el català no sigui llengua preferent a l'Ajuntament de Lleida gràcies a aquest pacte infame de govern amb el senyor Àngel Ros? I fractura social? Fractura social és la pobresa estructural que hi ha en aquest país, provocada per la crisi galopant que fa molts anys que tenim. I si marxen empreses, les empreses que marxen no són les petites i mitjanes empreses arrelades al territori, són les empreses de l'IBEX 35 que responen a la trucada del Borbó per dir marxeu, feu xantatge als catalans. I en aquest sentit, nosaltres el que diem és... Vostè veu molts telèfons per ahir. Sant Miquel no està a l'IBEX. Acabo molt ràpid. La nostra proposta és recuperar el control públic de l'aigua, de la llum, del gas, de les infraestructures. Per què? Per evitar aquest xantatge d'aquestes empreses de l'IBEX 35, perquè, a més, si marxen, tampoc passa res, perquè 34 de les 35... De moment, l'únic que ho fet és un president de Convergència. L'únic que ho fet és un president de Convergència, res més. Ja poden marxar. Jo torno al processisme. Per mi el processisme és voler un referèndum pactat sense tenir les majories ni al Congrés ni al Senat. I vostè, que està al Senat, hauria de saber que és pràcticament impossible aconseguir que el senyor Soler o que la senyora Xandri, que representen aquests dos partits majoritaris allà, acceptin el dret a l'autodeterminació. Per mi també processisme és abandonar el procés constituent, treure'l del programa polític, o processisme, els senyors del PDeCAT i d'Esquerra, és no fer un posicionament clar pel dia 22 de desembre. Què passarà? Què farem? Perquè el senyor Forner deia ara, diàleg. Però diàleg amb qui? Amb els carcellers d'Estremera? Amb la Guàrdia Civil a fotre cops de porra? Diàleg amb les empreses de l'IBEX 35 que han marxat? A mi, si em diuen amb qui volen parlar i de què, perquè si el primer punt de diàleg és reconèixer el dret a l'autodeterminació exercit en el referèndum de l'1 d'octubre, doncs potser en podríem parlar. I sí, unilateralitat, però és que no hi ha una altra sortida, perquè és o cops de porra o república, o de recentralització o república, o drets socials per lluitar contra les anul·lacions, suspensions sistemàtiques de totes les lleis progressistes aprovades al Parlament de Catalunya pel Tribunal Constitucional, o ho fem amb una república, perquè si no, no hi ha manera. I senyora Xandri, jo li diria menys argal, menys macroempreses, menys terratinents i més cooperatives com les de l'oli i de les Garrigues, la fruita del Serrià, que no han marxat, i que les que han marxat són les que tenen les condicions laborals dels treballadors més pèssimes, perquè al final el poder de les grans empreses de cap manera pot coaccionar la voluntat de la gent. I la voluntat de la gent és l'1 d'octubre, aquells 2 milions de persones que volien república. Òscar Ordeig, pel PSC. Sí, jo el que li diria a la companya de la CUP, de dir, escolti, el gran error segurament de tots aquests anys ha estat entregar la governabilitat del país a un partit com la CUP, en el qual sembla que l'economia... Sí, l'ha entregat, i aquests pactes que han fet, que ha semblat que fessin tot el que vostès volien. I vostès, com pitjor, millor. I l'economia ha d'anar bé, perquè vostès deien que tot ho feien perquè la gent tingués millors serveis públics, que no ha estat veritat.
tot ho deien perquè revertir les retallades, que no està veritat, tot ho feien perquè l'economia i els drets dels treballadors no siguin millor, que no és veritat. O com estem avui, com està la gent i com estan les empreses, pitjor. Escolta, nosaltres continuem dient, els fronts... No enganyem a ningú. Ja sabem la correlació de forces que hi ha a l'estat espanyol. És evident que hi ha una correlació de forces que ara mateix no permet parlar de referèndum pactat a l'estat. Però la diferència entre vostès i nosaltres és que no enganyem. No enganyem, ja sabem que això pot ser a mig termini. Ja sabem que necessitem una correlació de forces... El que li deia jo, processisme. És dir que desplegarem una república catalana quan no hi ha cap república catalana i quan no es pot desplegar cap república catalana o portar al programa... Per què no li diu això als 2 milions de persones que van rebre cops de porra defensant els col·legis? I era vostè en algun col·legi? I tant. I no reconeix això. I ho pot demostrar. I a més van presentar el nostre... No reconeix els 2 milions de persones que van rebre cops de porres de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. Això és mentida. Vostè hauria de llegir una mica més la premsa i seguir una mica més la política, sisplau. Nosaltres vam presentar... Al Senat, al cementiri dels elefants on està vostè, que està molt bé. Si no entra la diputada, tornarà al Senat, veritat? Nosaltres vam presentar una comissió d'investigació al Senat, que vam votar en contra Partit Popular, PSOE i Ciutadans, una comissió d'investigació per les càrregues policials. Va ser el nostre grup, i és el nostre grup qui té recorregut també al Tribunal Constitucional l'article 155. Informis una mica, no digui mentides, que nosaltres no condemnem la violència, perquè és mentida, nosaltres mateixos vam rebre violència i cops de porra l'1 d'octubre. Amb qui farà govern? Amb el senyor Iceta, veritat? Sigui respectuosa i digui la veritat, digui la veritat. Aquell selfie del senyor Iceta amb tot el Partit Popular que la gent darrere, pugui votar, manifestant-se amb l'extrema dreta. Vostè que no enganya, digui si farà president el senyor Iceta. Senyora Boya, hauria de mirar molt més la premsa i veure què es defensa cada partit polític. No contesta. Diu que és sincera però no contesta. No parlin tots alhora. Farà president el senyor Iceta, que es manifesta amb el Partit Popular, amb Ciutadans i l'extrema dreta, que ha fet més de 100.000 agressions en un mes i mig? Vostè digui que insulti permanentment a la gent que ha votat el Partit Socialista i que ens fa confiança. Vostè aquí s'ha cregut que és molt, com aquesta senyora que està, la Sara, que està al Senat representant el Parlament. Escolti, vostè digui les seves propostes, què està d'acord, què no està d'acord, però nosaltres ens manifestem amb qui volem, ens fem fotos amb qui volem i hem demostrat sobradament la nostra contribució al catalanisme polític, a la defensa del català. Molt més que vostè i la seva formació. Gràcies. No sé l'accent de manifestació. Humilitat i autocrítica. Puigdemont al paredón. S'ha de ser més humil. Gràcies. Estem a punt d'acabar. I creiem que la millor manera de fer-ho és amb dos eixos. El primer és aquest procés constituent que ens ha de fer decidir entre tots i entre totes de forma territorialitzada i sectorialitzada com volem que sigui aquesta república. I en aquest sentit defensem la vegueria del Pirineu i l'Aran amb la seva pròpia legalitat ja existent. I, en segon lloc, nosaltres n'hem dit decrets de la dignitat, degut a la situació de crisi extrema, de pobresa extrema i endèmica que pateix no només Terres de Ponent, especialment, sinó tot el país, amb una sèrie de decrets, ordres immediates republicanes que s'han de posar sobre la taula i fer-les efectives immediatament, que tenen a veure amb l'impuls d'un pla de xoc per reduir la pobresa i els seus efectes, recuperant la sobirania de les grans infraestructures, aigua, llum, gas, i també expropiar aquells bancs que hem rescatat amb 66.000 milions d'euros, que s'han quedat els pisos i que tenen habitatges buits que poden servir per fer un fons públic que puguin aprofitar les famílies a lloguer social. Doncs moltes gràcies per aquesta primera tanda. No sé si en Jorge Soler hi vol afegir algun... L'Ajuntament de Badalona, perquè com que nosaltres hi estem governant, doncs estem contents perquè potser vindreu cap a la república. Dues coses. No parleu d'Europa, parleu d'Unió Europea, que és aquest club d'estats amb interessos propis, que respon als interessos dels lobbies, de les oligarquies, i que tanca fronteres. I sí, el procés constituent també serveix per això, per decidir si volem formar d'aquest club d'estats o apostem per l'Europa dels pobles. En agricultura... Sí? Breument. Puc seguir, perquè com que em senyala... No, si faig, perquè abans heu fet massa possessió de...
del micròfon i em fa por que te'm descantellis i que després no ho puguem recuperar. Sí, és una pinzellada, breument, de seguida Marisa Xandri. Sí, anava a dir, parlem molt de sortir d'Europa. Fins i tot el món agrari, el potencial del món agrari que té Ponent, doncs és beneficiós. De cada 4 euros en impostos que donem a Europa, només ens torna un. La resta se'l queden els països nòrdics. Nosaltres aportem pels pobles de la Mediterrània per mantenir les seves relacions comercials. I amb aquests diners fem política agrària pròpia pensada per les petites empreses i no pels grans terratinents. Gràcies, Mireia Boia. Marisa Xandri, Partit Popular. Sí, el que és curiós, no?, a vegades quan parleu d'aquest centralisme de Madrid. Dilluns de matinada va entrar la Guàrdia Civil al Museu de Lleida. Els corsaris del règim del 78 van anar a buscar el seu botí de guerra, aprofitant aquest article 155 i aprofitant que el conseller de Cultura, la màxima autoritat, està a l'exili. I ara, bueno, vam veure l'Àngel Ros allà fent el ploricó, perquè es pensava que l'article 155, al que va donar suport, perquè és el president de Socialistes de Catalunya, doncs es pensava que no era això i que no tocaria en la seva ciutat. I no, el règim del 78, aquells corsaris han fet un espoli cultural al Museu de Lleida, saltant-se els protocols internacionals, posant en risc la integritat de les obres, no respectant la UNESCO i dilapidant la llei de patrimoni català. Ha estat un altre capítol més d'aquell a por ellos, d'aquell perdeu la dignitat, agenolleu-vos, i jo vull agrair a la gent que estava allà a les portes del museu, perquè la ciutat de Lleida va demostrar que era digna i els va dir que no passaran. Marisa Xandri, Òscar, també. Marisa. No, a mi m'encanta que una... Els espectadors, els nostres electors. Jo els diria als veïns i veïnes de les terres de Lleida i del Pirineu que sabem molt bé que la CUP es garantia per fer efectiva aquesta república de l'1 d'octubre, aquell referèndum que van fer entre tots i totes i que el van fer de manera unilateral. Quan ens deien no podeu votar, nosaltres vam decidir ser sobirans i fer-ho de manera unilateral. Confrontem aquest cop d'estat del 155, iniciem aquest procés constituent des de baix, participatiu, vinculant des de tots els territoris, donem-li contingut a aquesta república, lluitem per uns drets socials que en el marc autonòmic no són possibles i fem-ho amb aquest esperit de lluita, de dignitat, de col·lectivitat, del dia 1 d'octubre. I recordem, 2 milions de vots van triar república. Només ens falta fer-la efectiva. Gràcies, Marisa Xandri, pel Partit Popular. El proper dia 21 de desembre, doncs, tenim una oportunitat històrica per canviar el model